El dia 25 de desembre fem un concert, la meva dona i la meva cunyada, 2 violins i flauta, ens surten unes Nadales meravelloses. Per Nadal, després de dir la Nadala, toco la flauta travessera. Jo els dinars de Nadal sempre acabem amb la família i amb una guitarra cantant cançons i Nadales. El 31 de desembre les meves germanes canten i jo les escolto i m'agrada. Per Nadal toco cançons amb el piano i a vegades el meu pare m'acompanya amb la guitarra. Bueno, nosaltres els Nadals, 24, 25, 26, quan acabem els àpats, comencem a repartir veus i fem Nadales a mínim 3 veus. Ens falta un baix. Aquest any cantarem el 25 de desembre, fum, fum, fum. Doncs a casa cantem Nadales i cançons d'estopa el 24 a la nit i cantem allò de En el portal de Belén hay un viejo haciendo botas i tot això. Per Nadal toco amb el meu pare una cançó amb la flauta travessera. I el teu pare què toca? El trombó. Jo el dia 1 tocaré una cançó per celebrar el Cap d'Any. Jo el dia 5 toco sempre la cavalcada de Reis. Quan anem a casa dels avis a cagar el tio, sempre toquem cançons amb el piano. El dia 25 cantem Nadales després de dinar. Jo canto, toco la guitarra i m'ho passo molt bé. Traient les guitarres el dia de Nadal i fent ahí una festa aquí. I tota la família a cantar, nosaltres toquem. A casa, quan acabem de dinar, se'ns en va la pinça. Jo toco l'acordió, a les cançons que hem treballat i també canto Nadales. Jo canto el dia 25 a casa d'en Jaume Calçapeu. Jo el dia de Sant Esteve sempre toco una cançó amb el violí. Per Nadal, la banda sonora de casa és el disc de Nadales de Michael Bublé. Jo canto cada dia encara que no sigui Nadal. Jo canto quan cau el tio amb la família. Després de donar-li al tio, cantem Nadales tots en família. Doncs cantem després de Nadales, després de fer el dinar. Pues cantem una sèrie de villancicos, los més populars catalans i no catalans també. Jo aquest Nadal aniré a Berlín de vacances i aniré a veure concerts de jazz i d'orquestra. Aquest Nadal mos agrada cantar cançons a la sobretaula. Doncs com ja fa anys tenim nebons a casa, la costuma aquesta d'anar al pessebre a cantar mentre fem el tió i cantem cançons com aquesta. Hey!